Què el casament? A part del desmai del nuvi i d'un gos que va mossegar un convidat? Vas aconseguir agafar el ram? Potser sí. Escolta, això és el que no em podies dir per telèfon? Saps el projecte que tothom diu que no existeix? Doncs existeix. El projecte Icar? És una nova generació en motors d'avió. Són capaços de doblar la velocitat supersònica fent servir la meitat de combustible. Almenys en teoria. I en Ronald Surnow era un especialista en aeronàutica que treballava en això aquí, a la universitat? Sí. I com ho tenen? No ho sé, però en Surnow és el segon científic de l'equip que ha mort en aquests últims 6 mesos. Molt bé, i per què és un expedient X, això? Mulder, no creuràs que això té a veure amb la tecnologia dels ovnis, oi? Aquí hi ha alguna cosa inexplicable, Scully, però segur que no és res que no es pugui identificar. D'acord, gràcies. El doctor Kitts? Allà. Doctor Kitts? Som de l'FBI. Soc l'agent Mulder i ell és l'agent Scully. Ens han dit que vostè és qui ha trobat el doctor Surnow. Bé, el que en quedava.